El fort de Sant Julià de Ramis és una de les poques fortificacions originals construïdes a Catalunya durant un espai de 4 segles. La seva construcció va començar l'any 1893 sota la direcció del tinent coronel d'enginyers senyor Rafael Peralta Moroto. Aquest era l'autor del projecte. Arribat l'any 1912 encara no estava acabat. Fins al 1916 no va tenir guarnició, data aquesta en què va quedar integrat en el comandament militar de la plaça de Girona. Després de la Guerra Civil, va ser utilitzat com a centre de recuperació de munició i explosius deixats a la comarca. Pel que sembla, l'explosió fortuïta d'un camió de transport va provocar la desaparició del Caponera de Gola, junt amb la porta d'accés. Es va seguir utilitzant com a dipòsit de municions fins l'any 1963, quan va ser definitivament tancat. A l'any 1988, el Ministeri de Defensa va declarar l'antic fort de Sant Julià com a propietat sense interès militar i el gener de 1991 va ser venut a una companyia mercantil per 48.400.000 pessetes. Avui dia aquesta fortalesa està totalment abandonada i mig destruïda. Les referències documentals escrites relatives a Sant Julià de Ramis són antigues i continuades, tot i que no ha estat fins fa ben poc que el topònim més antic, Castellum Fractum, s'ha relacionat amb l'església dedicada a Sant Julià, que acabà donant nom a la muntanya i als territoris de l'entorn. Com hem pogut veure, resseguint la documentació medieval, no hi ha dificultats per observar com passa d'un home a l'altre el tombant de l'any 1000, justament quan fou bastida l'església, que havia de ser l'element privilegiat i dominant i cohesionador d'un territori amb masos i petits llogarets, disseminats per un terme extens i orogràficament complex. Pel que sabem, la primera vegada que trobem referència escrita de Sant Julià és un precepte de l'emperador Lluís lliurant a precs del bisbe Guimer de Girona, on eren confirmades unes possessions de la seu gironina. En aquesta imatge podem veure l'emplaçament del jaciment i al mateix temps les diverses construccions que havien existit. Aquest jaciment és d'època ibèrica des del segle V fins al segle I abans de Crist, amb vestigis del segle VI també d'abans de Crist. Es tracta d'un poblat tipus opídum, amb un tram de muralla i cabanes retallades a la roca seguint el desnivell. Posteriorment, els romans hi establiren un castell, aprofitant l'estructura ibèrica, ja que des d'allà es domina perfectament el recorregut de la Via Augusta. S'hi han trobat abundants restes de l'època baix imperial, compresa entre el segle IV i VII.